Disculpeu. Doncs, si us sembla, comencem amb les portes obertes. Mireu, aquí podeu veure una mica els itineraris, només us contextualitzaré una mica l'AFP. El cicle formatiu d'ETAP, de Tècnica d'Atenció a la Dependència, forma part de la formació professional, és un cicle formatiu de grau mitjà. Per tant, s'hi pot accedir després de l'ESO directament. Després del cicle formatiu de grau mitjà, podem passar a un cicle formatiu de grau superior. Si és de la mateixa família, passem directament. Si és d'una altra família, primer tenen preferència tots els cicles formatius d'aquella família. Per tant, passaríeu a la cua al final de tot, però també hi podríeu accedir. A partir d'aquí, del grau superior, podeu accedir a la universitat. O sigui, no és res més que un itinerari. Malgrat sí és cert que els cicles formatius de sanitat tenen força sortida laboral. D'acord? Una mica per acabar de contextualitzar què és l'AFP o aquesta nova etapa que esteu a punt d'iniciar, us direm que les característiques de la formació professional són les següents. És professionalitzadora, específica, a més manté una estreta relació amb l'empresa, està organitzada per mòduls, és flexible i té una projecció europea. I tot això d'aquí ara us ho explicarà el Roger, d'acord? Què significa cada una d'aquestes coses. Sí. Hola? Em veig ja? Sí. Sí, jo sóc el Roger i us explicaré una miqueta això que comentava ara la Laia, que són les característiques de l'FP. Una miqueta així de forma senzilla i pel damunt, com ha dit la Laia, l'FP té una sèrie de característiques. I aquestes són que és professionalitzadora i específica. Això vol dir que estem parlant d'uns estudis postobligatoris i aquí ja una miqueta ens preparem de cara a coneixements tècnics i habilitats que es requereixen per feines o ocupacions específiques. D'aquesta manera, per això, com veieu aquí a la diapositiva, hi ha aules tallers amb el qual es simula un entorn real de treball. I aquí podeu veure fotos dels diferents cicles de les aules tallers, que estan equipades amb els aparells respectius. Després també està bé comentar una miqueta com s'organitza el cicle i comentar que és flexible. S'organitza per mòduls, els mòduls serien com les assignatures, i a més, dins d'aquests mòduls hi ha unes unitats formatives que serien com els temes que s'avaluen. És important dir que això és flexible, és a dir, si el cicle dura 2 anys, però cada alumne, segons les seves necessitats, es pot matricular d'uns mòduls o uns altres. Em sembla que al total del cicle n'hi ha 14. Hi ha uns que són comuns amb altres cicles, com pot ser formació i orientació laboral, però bé, això ja us ho explicaran després més endavant. Hi ha la possibilitat de fer una matrícula semipresencial. Si algú necessita, sempre i quan, com diu aquí, com esteu veient, assisteixi almenys a la meitat de les hores previstes de cada unitat formativa, doncs pot fer la resta de forma semipresencial, ja sigui per motiu de feina, per tenir cura d'altres persones o per qualsevol altra circumstància excepcional. Després també és molt important, com dèiem, la relació amb l'empresa i projecció europea. Com ha dit la Laia, és un cicle que té molta sortida laboral i un índex d'inserció molt interessant, ja que és una feina que realment és un sector que va a més necessitats. D'aquesta manera, els alumnes fan l'FST, que és la formació en centres de treball, que són, com diu aquí, 410 hores. Això és que sempre hi ha un tutor que supervisa i dona suport a l'alumne i l'alumne, doncs, aquestes hores, que són moltes, les passa a l'empresa. És estar a l'empresa, en un entorn de treball real. Val a dir que en obtenir un títol d'aquest tipus, de formació professional, és una qualificació professional, com veieu aquí, a nivell europeu. Vol dir que puc anar a treballar a qualsevol lloc d'Europa i està reconegut. Sí, també dir que l'Institut disposa d'una borsa de treball i d'inserció laboral que el que fa és posar en contacte aquests alumnes amb les empreses del territori, de manera que faciliti aprofitant aquest índex d'inserció que té aquest sector, facilitar al màxim possible el contacte dels alumnes i les empreses. Via pràctiques i treballant. Molt bé. Val a dir també, i ja passo a la Núria a explicar-vos, val a dir també que es pot fer a Europa el projecte Erasmus. Què vol dir? Que l'FST, que abans sortia amb un logo aquí a la projecció, doncs que jo puc fer l'FST, aquesta formació de treball, a Europa.
que és això que ara ha ficat la Laia. I bé, ja us passo a la Laia per explicar una miqueta aquestes sortides laborals i que estudiem. Sí, que la faig jo aquesta. D'acord, que podem treballar amb aquest cicle? Doncs com a auxiliar en residències de persones grans o persones amb diversitat funcional, com a tècnic d'atenció en un domicili, com a auxiliar d'educació especial, com a auxiliar en centres ocupacionals i centres de dia i com a teleoperador o teleoperadora de teleassistència. D'acord, el cicle es divideix en 2 cursos acadèmics i, com us ha dit el Roger, les assignatures de l'ESO que es dirien mòduls professionals. En tenim 13 i alguns són més teòrics i alguns són més pràctics. L'MPU, que seria un mòdul dels teòrics, es basa en l'organització dels centres on podem treballar amb persones dependents, la documentació necessària, el tipus d'intervenció que s'hi fa. MP5 també seria un mòdul teòric i en el qual es treballa la tipologia d'usuaris, les persones grans, les persones amb diversitat funcional. Després tindríem MP10 i MP11, MP11 i MP12, que seria informació, orientació laboral i empresa i iniciativa emprenedora, que es basarien en tècniques per inserir-nos al món laboral i en la prevenció dels riscos laborals en aquestes tasques, en aquestes feines. Com estudiem en aquest cicle? Com hem dit, hi ha mòduls que són més teòrics i altres més pràctics i també n'hi ha més de caire sanitari i altres més psicosocial. Intentem que les estratègies metodològiques siguin el més amenes possible, utilitzant la gamificació, el joc, el treball cooperatiu, les dinàmiques de grup, l'aprenentatge basat en problemes, etc. Ara la Núria us ha fet una primera presentació de les matèries més teòriques i aquí us hem preparat una mica la resta, que són les pràctiques, perquè des que pugueu veure i apreciar la metodologia i l'entorn on treballarem. MP2 és una assignatura, com us ha dit la Núria, de la part més sanitària, com el seu nom indica, atenció sanitària. Aquí el que fem és treballar tot el que és l'anatomia humana, com funciona aquesta anatomia humana, i després, quan aquesta anatomia humana funciona malament, tenim malalties. Doncs quines són les malalties més comuns que ens podem trobar i quins cuidatges requereixen aquest tipus de patologies. Aquí veieu també, com us ha dit la Núria, diferents estratègies que utilitzem, diferents metodologies que utilitzem per treballar-les. Per aprendre els ossos utilitzem la gamificació. Aquí podeu veure com juguem. Juguem al mocador o fem preguntes i el primer que assenyala un minipunto, coses així. Després també podeu veure la imatge com prenem l'atenció. Això són les pràctiques, les classes més pràctiques, les aules taller, que us ha dit el Roger primer, on desenvolupem tota aquesta tasca. Tot el que veiem en teoria ho apliquem a la pràctica, perquè realment es tracta d'adquirir habilitats per després poder treballar. No només coneixements, sinó també adquirir aquelles habilitats necessàries. D'acord? Doncs igual, podeu veure, tenim els maniquís amb els quals treballem, tot i que també treballem amb nosaltres mateixos. Atenció sanitària, tot el que fa referència a l'anatomia humana i les patologies. Atenció higiènica, que és MP3, és una altra de les assignatures importants de la branca sanitària, i aquí, com el seu nom indica, què treballem? Tota la higiene. La higiene del medi, de l'entorn en el qual estic, ja estigui en una residència, en un domicili, a l'hospital, allà on estiga, i després la higiene de l'ésser humà, del pacient, de la persona que estic cuidant. Doncs aprenem a netejar, desinfectar i esterilitzar tot el que és l'entorn i l'instrumental que utilitzo i, a part, aprenc a fer la higiene de cap a peus d'un pacient, depenent de la seva necessitat, si està enllitat, si es pot dutxar sol, amb totes les seves causístiques, perquè entenem que treballarem o que podem treballar amb una gran tipologia de pacients, de persones. I amb aquesta imatge aprofito per ensenyar-vos una mica els nostres tallers. Hi ha 2 imatges. Aquests són els nostres tallers principals, d'acord? I ja veieu que disposem de tot l'aparatatge necessari per poder realitzar i fer l'aprenentatge d'aquestes habilitats. D'acord? Tot i que, com us he dit, també treballem amb nosaltres mateixos, perquè per començar-nos a familiaritzar amb els cossos reals, que després hem de treballar, com aquí veieu. Els alumnes fan canvis posturals, que és un altre del que treballem a MP3. I a part de tot això d'aquí, a MP3, per exemple, aquest any ha sigut un punt a favor, hem treballat tots els EPIs, tot el que ens hem de col·locar per protegir-nos, tots els virus, com funciona la cadena de transmissió, com ens hem de col·locar les mascaretes, els guants, les bates per no contagiar-nos, tot això també entra dins d'aquesta assignatura. Ja no m'enrotllo.
Us passo el Roger, que farà teleassistència. MP6 és teleassistència, aquí a les fotos veieu també tots els aparells que s'utilitzen i és una assignatura que és important perquè també és una sortida laboral dins del món de l'atenció a persones amb situació de dependència. Aquesta assignatura té a veure amb què hi ha darrere d'aquest aparell, aparentment tan senzill, que hi ha als habitatges i que la persona, en cas de necessitat, pot fer ús i darrere hi ha uns teleoperadors o una centraleta. Funciona amb el telèfon de manera que hi ha uns professionals darrere que l'atendran i activaran els serveis o recursos necessaris per fer front a aquesta situació d'urgència i això, clar, és de vital importància de cara a la salut i fins i tot diria que més avui en dia. MP7, que és suport domiciliari, també és una altra de les sortides professionals del cicle. Intentem que la major part d'hores es facin al taller de suport domiciliari i el que es treballa bàsicament són aquelles eines o tècniques bàsiques per atendre persones dependents al seu domicili. Treballem l'economia domèstica, tècniques bàsiques de cuina, la forma més higiènica de treballar amb aquestes persones, etc. Al suport a la comunicació treballem aquelles habilitats comunicatives necessàries, productes de suport, com veiem aquí el llenguatge de signes, els panells de comunicació, per poder comunicar-nos amb persones que tenen un trastorn greu de la comunicació o una mancança significativa en aquest àmbit. Ja estaria. Habilitats socials ho treballem bàsicament amb dinàmiques i el que es pretén és que les persones que estudien aquest cicle puguin adquirir aquelles habilitats socials necessàries per poder treballar amb persones dependents i també es treballa bastant el treball en equip, ja que és una àrea important en la forma de dur a terme la tasca en centres especialitzats. Primers auxilis és una assignatura transversal a tots els cicles formatius. És una d'aquestes que si fas un cicle formatiu després te la convalidin a la resta, no l'has de tornar a cursar. I aquí, com indiquem, els primers auxilis. Treballem des del que necessitem amb una farmaciola fins a la RCP, com podeu veure en aquestes imatges, fins a les petites cures o les cures d'aquelles lesions o d'aquelles cremades, tot allò que pugui passar en un domicili o fora. I aquí ja per acabar una mica amb aquesta imatge el que us volíem transmetre és que vetllem, tot el claustre, vetllem perquè el clima a l'institut sigui xulo i tinguem ganes d'anar-hi. I la veritat és que així, d'aquesta manera, creiem que l'aprenentatge realment és significatiu. Malgrat no a tots ens agrada tot, d'acord? Però sí que si entre tots fem un bon equip, doncs els dons d'uns ens ajuden als altres a seguir aprenent i a aprendre. I aquesta és una mica la nostra, l'essència del per què treballem, perquè nosaltres sempre diem que nosaltres realment no és que ensenyem res, sinó que facilitem que vosaltres, que els alumnes aprenguin. Sí, perquè nosaltres ja ho sabem. Per tant, el que fem és això, facilitar que els nostres alumnes aprenguin realment allò que hem vingut a aprendre. Bé, ja estem quasi al final. Demà comencen les preinscripcions de grau mitjà, com aquí veieu, del 2 al 8 de juny. És telemàtic, ho podeu fer a través de la secretaria virtual del centre. Si entreu a la web del centre, ja veureu que el primer que us sortirà és la secretaria virtual per fer les preinscripcions. Només heu de seguir les instruccions que teniu allí i enviar la documentació que us diu allí. Està molt detallat, està ben explicat. A més, ens podeu seguir a les xarxes, fet que us animem moltíssim, perquè així també veieu com treballem. Anem penjant i anem actualitzant tot allò que fem a l'institut. I res, és el moment de les vostres preguntes. No sé si teníeu preguntes o teniu algun dubte o alguna cosa a aclarir. Nosaltres encantades, per això estem aquí. I si us sembla, crec que compartir la pantalla per poder veure si teniu algun dubte o alguna cosa que vulgueu preguntar-nos. Una cosa, preguntes les podeu fer tant pel xat com n'hi posa preguntes i respostes. Podeu escriure aquí la pregunta i us la respondran. Exacte. A baix, al menú que teniu a baix. Nosaltres havíem preparat, no sé si l'heu vist, un vídeo que ens havien fet els companys. A veure. Ai, mentre us esteu fent preguntes. Espera.
Us passem, mentrestant, aquest vídeo. És un vídeo promocional que van fer els nostres companys, que està molt bé i una mica també veieu els altres cicles, si us sembla bé, mentre ens feu les vostres preguntes. De veritat, pregunteu el que necessiteu saber. Nosaltres estem aquí per això. No sé si se sentirà. Bueno. Ai, mira, a veure, preguntetes. Ostres. Vale, començo amb la inscripció. És telemàtica, d'acord? Sempre és telemàtica pels cicles formatius. Crec que després potser havíeu de portar la documentació, però aquest any no, aquest any és tot telemàtic. Mireu, jo us ensenyo aquí, si entreu a la web del centre ja veureu, mira. Ai, per què em passa això? Ara. Vale? Mireu, jo ara aquí estic a la web del centre, ja he entrat a la web del centre. I veieu, ja em surt això d'aquí, jornada de portes obertes, que és la secretaria virtual, jornada de portes obertes i ja preinscripcions. Secretaria virtual, vaig a secretaria virtual i aquí ja em demana, d'acord? Jo he de buscar el que vull, preinscripció a cicles formatius de grau mitjà, i un cop jo clico aquí, i aquí ja em diu, em dona totes les instruccions per fer la preinscripció. Ara potser em tardarà perquè com que estic connectada. D'acord.
però és tot telemàtic i els documents, bueno, ara em tarda, però és un PDF i s'obre i fica tots els passos que heu de seguir, tota la documentació que heu d'aportar. I què volia dir? I aleshores la documentació aquest any és amb fotografia o escanejada. D'acord. I l'altre era lo del transport. A veure, no sé si la Maitxe... Clar, transport... Aquí, transport des de Sanaüja ja diria que no n'hi ha. Sé que venen alumnes de Guissona, però que la combinació és bastant dolenta. Em penso que hi havia hagut algun transport de Guissona a Cervera, perquè a més hi havia alumnes que venien a la UEC, però des de Sanaüja ja diria que no. Clar, des de Guissona sí, però des de Sanaüja no. I això, en tot cas, si us interessa, podeu trucar al Consell Comarcal, perquè llavors sí que us informaran de les línies que hi ha a nivell regular. Nosaltres, pel que fa als alumnes d'educació secundària obligatòria, sí que hi ha unes línies marcades, però pels obligatoris no. Llavors, normalment els postobligatoris aprofiten les línies de l'ESO. Però, clar, com que l'alumnat de Sanaüja estudia a l'Institut de Guissona, clar, no tenim línia de transport que arribi fins a Cervera. El que fan alumnes dels nostres cicles, això sí que ho fan, és compartir transport privat. Tenim alumnes que el que fan s'organitzen amb cotxes i llavors es passen a recollir. Però clar, això ja és un cop ells inicien el curs, elles ja s'organitzen d'aquesta manera. I des de Torà el mateix, que ve que també pregunteu des de Torà, bàsicament línia específica no n'hi ha. Llavors és mirar les línies regulars si de vegades van bé o no van bé. Sé que també havíem tingut algun alumne de Torà, ara no ho recordo. Però, bueno, clar, ja us dic, la majoria d'alumnes és això, de postobligatoris a la que coneixen algú ja té els 18 anys, ens aprofiten i fan cotxes. Sí. Què més? A veure, com us ha dit, així jo m'havia preparat per si vosaltres saps de dir una mica. Com us han dit ja, la matriculació va per mòduls, per tant, jo em puc matricular dels mòduls que vulgui, d'acord? No necessàriament m'he de matricular de tots, o fins i tot jo em puc començar a matricular de tots i després si veig que pel que sigui no arribo o em passa alguna cosa que veig que no acabo de funcionar bé, que no em va bé, doncs puc deixar mòduls, d'acord? A mesura que avança el curs tampoc és un problema. I què més? No sé, si vosaltres teniu alguna cosa més. En tot cas, dir-vos que per qualsevol altra consulta que tingueu, als matins de 9 a 1:30 podeu trucar també al telèfon de l'institut, d'acord? Que surt a la pàgina web. La informació, com us ha dit la Laia, la trobareu a l'apartat de secretaria virtual, mitjançant l'enllaç que us ha ensenyat de la finestra emergent o al desplegable de dalt també hi ha un accés directe a secretaria virtual, però també qualsevol altra consulta de 9 a 2:15 us podem atendre telefònicament, d'acord? Exacte. Doncs, moltes gràcies per venir i tant de bons veiem l'any que ve, el curs que ve. Una abraçada i fins la propera. Gràcies. Fins la propera. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu.